de presentar un treball a Reus. No m'imaginava que em faria tanta il·lusió. He presentat treballs en diverses ciutats, però fer-ho aquí a Reus, que és la meva ciutat, i aquí al Centre de Lectura, que és un lloc que m'ha vist créixer, doncs és una experiència diferent, estranya, m'ha posat nerviosa, però alhora m'ha fet moltíssima il·lusió. Imatges de l'arxiu reals del Jalal, que està aquí, que és un noi que ha estat treballant com a soldat a l'Afganistan amb l'exèrcit espanyol i està ubicada en 2 centres. Per poder entendre l'exposició en conjunt s'hauria d'anar també a Cal Massó. Llavors, a Cal Massó hi ha les imatges del Jalal, de la seva infància i de la seva adolescència. I aquí al Centre de Lectura tenim les imatges del Jalal adult i en aquesta paret d'aquí darrere tenim els vídeos que ell mateix ha gravat a l'Afganistan. Aquests vídeos són un document inèdit i un document únic, perquè és una finestra a la vida d'un soldat al front de guerra. Aquestes imatges estan enfrontades amb tota una sèrie de vídeos a YouTube que hem escollit entre el Jalal i jo, que d'alguna manera són referents per ell, alguns són referents per mi, però en definitiva tots són en conjunt, formen part del nostre imaginari col·lectiu. Aquí al fons tenim una imatge, una projecció del Jalal, i és el Jalal contestant a càmera el test que s'ha de passar per poder tindre a Espanya el permís d'armes. Per poder entendre el conjunt del que estem intentant explicar és important visitar els 2 centres. Llavors, aquí a Cal Massó tenim les imatges de la seva infància i de la seva adolescència. Projectades en aquella paret tenim vídeos des de l'any 87 a l'any 2000 que els podem anar veient al Jalal creixent. S'assemblen als vídeos familiars de qualsevol família. I llavors, en aquestes columnes centrals hi tenim projectats en forma de mapping els vídeos que el Jalal ha anat gravant ell mateix durant la seva adolescència, que són les seves recreacions militars. En cada columna hi teniu uns codis, una mena de codis de barra, que són codis QR, que això se li diu realitat augmentada, i si teniu un mòbil d'aquests que poden tindre aplicacions, amb un escàner de QRs, cada QR està vinculat a un vídeo de YouTube. I tenim 2 projeccions que van tirant per random imatges de Google, fotografies, que estan associades a la paraula guerra. I és molt curiós de veure perquè en aquestes imatges s'hi barregen imatges de la guerra, imatges reals de guerra, amb frames o fotogrames de pel·lícules, imatges de videojocs, inclús amb pancartes pacifistes. I és curiós perquè moltes vegades costa distingir quines d'aquestes imatges són reals i quines són representacions. A la projecció central és interactiva perquè va projectant en temps real tuits. Són tuits que contenen la paraula guerra o la paraula war. Per tant, en aquella projecció el que podem anar veient és a temps real tot allò que la gent va dient en tot el món, que va tuitejant sobre el tema de la guerra i tant en castellà com en anglès. Aquest projecte neix d'una constatació, la constatació que la guerra està canviant. Des dels anys 80, la guerra, així com la sanitat o l'educació, estan atrevessant un procés de privatització i se n'està parlant molt poc de tot això. Les empreses privades avui en dia tenen el poder econòmic i polític, però què passa quan aquestes empreses privades paulatinament van acaparant també el poder militar? Què passa quan aquesta seguretat es converteix en un bé de consum que es pot comprar i vendre i és només accessible per a aquells que els poden comprar? Quan jo estava investigant sobre això vaig començar a entrevistar una sèrie de persones, vaig entrevistar pacifistes, vaig entrevistar a periodistes i era en aquest moment quan vaig conèixer el Jalal. I en aquell moment ell acabava de tornar de l'Afganistan, on havia estat treballant com a soldat i havia deixat l'exèrcit. I en aquell moment tenia al cap que es podria preparar per poder treballar en una empresa militar privada, perquè aleshores ell ja intuïa
que el seu futur professional com a soldat seria més interessant a nivell econòmic i a nivell professional en una empresa privada. I a mi això m'ha generat tota una altra sèrie de preguntes. Preguntes del tipus de què pot empènyer algú com el Jalal a primera instància a allistar-se a l'exèrcit o després inclús a voler formar part d'un exèrcit, d'una empresa privada, d'un exèrcit privat. El nostre sistema està fonamentat, o un dels pilars que sustenten el nostre sistema econòmic és la indústria de la guerra. I el nostre ritme de vida, tot el ritme de vida que portem tots, està també fonamentat en aquesta indústria. Tornant a la idea del Jalal, què el pot fascinar? O sigui, què fa que la guerra fascini a una sèrie de persones? En aquest sentit, hi ha gent que diu que la guerra o la violència, les arrels de la violència o la guerra està dins, la portem dins. I que des que naixem, quasi com un instint natural, sentim la necessitat d'anar practicant. Per això quan observem els nens, hi ha gent que diu que els nens quan estan jugant a la guerra el que estan fent és instintivament preparar-se per un hipotètic enemic que els pot atacar quan es facin grans. Llavors, en aquest sentit, se'm plantejava aquesta pregunta, on estan aquestes arrels? Hi ha molta gent que pensa que no, que la guerra no la portem dins, sinó que la guerra està en rodeja, que vivim en un sistema competitiu que fa que des de petitets ens empaguem d'allò i el que traiem cap a fora és simplement un reflex d'allò que vivim. Perquè la guerra també està present, ens converteixen en imatges a través dels telediaris, de les pel·lícules, del treball trobant els videojocs. Jo la resposta a aquesta pregunta no la tinc. Jo no sé el per què, però el que plantejo amb aquest treball és generar un marc de debat on es pugui parlar d'això. I considero que avui és important parlar-ne, perquè avui més que mai vivim en una societat que està molt basada en la guerra i que està sobretot obsessionada amb el tema de la seguretat i el tema de la seguretat, però a partir de generar guerres per aconseguir aquesta seguretat. Gràcies. No sé com es pot tindre tanta son només al Sarcal. La verticalitat i la quimera. Arriba la nit i els ulls ombrats. Arriba la mitjanit i la fibra òptica el fa. O serà des d'una qüestió que s'enderit en l'aigua dels milions, de les barreganes altres, blancs, burgesos, cultes, amb una tribu errant de fa 3.000 anys que anaven parlant semita pel desert buscant un matoll que quan es feia foc parlava.